55 mocions presentades, 47 aprovades. És el balanç del que treu pit el PSC d'Amposta del mandat 2015-2019. Lamenten, però, que la majoria hagin quedat al calaix perquè el govern municipal d'Esquerra només n'hagi fet realitat 6. Pels socialistes és la mostra que el d'Adam Tomàs s'ha convertit en un govern de transició. La gent va apostar per un canvi. De fet, el govern d'en Tomàs va treure majoria absoluta, però nosaltres també vam apostar per un canvi. Per això li vam fer confiança en aquest alcalde. Malauradament, el temps ens ha demostrat que no ha estat mereixedor d'aquesta confiança, perquè sí que és cert que ha aprovat moltes de les nostres propostes, però molt poquet de les ha portat a la pràctica. I aquesta enorme il·lusió que va depositar la gent en ell, jo crec que el que s'ha convertit és més aviat en un govern de transició. Sí que han canviat les formes de fer les coses, però l'Amposta no ha avançat perquè els ampostins continuen tenint els mateixos problemes que abans i les mateixes dificultats que abans per viure. El PSC continua sent especialment crític amb la revisió cadastral i exigeix una rebaixa més gran de l'IBI. També demana a l'alcalde que es posi les piles en reclamar més especialistes de medicina per l'hospital i atraure noves empreses cap a una capital del Montsià que ha de ser més sostenible. Els socialistes també han aprofitat per repassar algunes de les propostes aprovades, però no executades. Més d'un any, esta és molt important, vam denunciar la pèrdua de l'oficina liquidadora d'Amposta, un servei que es va pagar un impost com és l'impost de successions i també el de transmissions patrimonials, és a dir, perquè tothom ens entengui el de les herències. Degut a una reorganització territorial inapropiada i incoherent per part del secretari d'Hisenda d'aquell moment, que era Lluís Salvador, hem de desplaçar-nos avui en dia a Tortosa. En el moment que nosaltres vam presentar la moció, li vam demanar a l'alcalde dues coses. Un, que lluitessa perquè no es perdés el servei que es donava aquí a Amposta i aquest servei s'ha perdut. I dos, que si arribava a passar com ha passat, que s'oferigués l'oficina de base que tenim a Amposta, que a altres poblacions aquesta oficina és compartida i se dona aquest servei, i cosa que avui en dia no tenim ni idea ni se'ns ha comunicat que s'hagin portat a terme cap tipus de negociació. Una línia de busos que connecti els equipaments municipals i una regidoria de transició ecològica, en la línia del nou ministeri de Pedro Sánchez, són algunes de les primeres promeses electorals del PSC d'Amposta, que aspira a entrar al govern municipal l'any que ve.